Estem arribant a la illa de Sicília. En aquesta imatge podem veure una vista del volcà Etna. Estem entrant ja en el port de Catània, on atracarà el vaixell. L'Etna, també conegut localment com a Mungiretto, és un volcà actiu de la costa est de Sicília, entre les províncies de Messina i Catània. És el volcà actiu més gran d'Europa i la muntanya més alta d'Itàlia, fora dels Alps, té una altura de 3.323 metres. La seva prominència té el mateix valor que la seva altura, ja que és la muntanya més alta de l'illa. L'Etna cobreix una àrea de 1.570 km². L'aparició de l'Etna està datada entre 6.000 anys, cosa que fa que sigui un volcà recent segons els temps geològics. Aquí podem veure una bomba expulsada per el volcà. És aquesta pedra tan grossa que veiem aquí al terra. També tenim artistes que, aprofitant la pedra del volcà, es dediquen a fer unes escultures magnífiques. Com podem veure aquí, el volcà ens ha deixat una sèrie de figures fantasmagòriques. Estem passant per l'estret de Messina. L'imatge que estem veient correspon a la punta de la bota del continent italià. L'estret de Messina és un estret de mar que separa l'illa de Sicília de la regió de Calàbria, a l'Itàlia peninsular, comunicant el mar Tirrena amb el mar Jònic. A la seva part més estreta, la nord, la seva amplada és de tan sols 3 quilòmetres. Aquí podem veure la part més estreta. Veiem les dues puntes, la de Sicília a l'esquerra i la de Calàbria a la dreta. Aquesta és la vila i el port de Sant Giovanni. Els transbordadors que aquí podem veure connecten Messina, Sicília, amb el continent en Villa Sant Giovanni, a Calàbria. Aquí podem veure les corrents dels dos mars quan s'enfronten una amb l'altra amb la quantitat de remolins que arriben a crear. Les barques petites el que solen fer és navegar més en terra per evitar aquestes corrents. En l'actualitat hi ha un projecte per unir Sicília amb el continent, mitjançant un pont de 3.300 metres de longitud, encara que existeix una gran polèmica a Itàlia sobre la conveniència de la seva execució, donada la dificultat tècnica del projecte per tractar-se d'una zona d'intensa activitat sísmica i assotada amb assiduïtat per forts vents. Aquí podem veure la punta occidental de Sicília amb la seva antena de comunicació.
Aquesta és l'illa de Stromboli. És una petita illa volcànica italiana que forma part de l'arxipèlag de les Eòlies, al mar Tirrè, al nord de la costa de Sicília. L'illa, situada a l'extrem nord-oriental de l'arxipèlag, té una extensió de 12,6 km². Podem veure que des de la boca principal encara va traient de tant en quant unes fumarades.